Molt bé, doncs ha arribat el moment de dir qui ha estat el drac guanyador del concurs de drac del Saltiró del Sant Jordi 2020. Un Sant Jordi ben estrany hem passat, eh? Tan estrany, que ha passat una cosa molt estranya. Han guanyat tots els dracs. Tots els dracs han guanyat el concurs de dracs i tots els dracs tenen premi. El premi? Ja sabeu que era un conte dels que expliquem al Saltiró. Però com que ja hem dit que és un Sant Jordi estrany, el conte que expliquem al Saltiró també serà un conte diferent. No serà ni del Saltiró, ni de la castanya perduda, ni de la bruixa petita, tan sols. És un conte que una vegada vam trobar l'Adolf, el que està al despatx, i la Ruth, amagat en un calaix. Era un conte que havia dibuixat l'àvia de la Ruth, que era una senyora que sabia pintar molt i molt bé. Quan l'àvia de la Ruth va fer aquest conte, de la Ruth i de l'Adolf va fer aquest conte, no hi havia tele, no hi havia mòbils, però sí que hi havia llibres. Fa molt de temps que hi ha llibres. I per això, ara us l'explicaré. Aquest és el premi per tots els saltirons i saltirones. Sabeu qui és aquest nen tan petitet, tan petitet, tan petitet? Sí, senyor, aquest nen és en Patufet. I és que vet aquí que hi havia una vegada un nen tan petitet, que li deien Patufet. En Patufet era petit, però era molt eixerit i molt valent, no tenia por de res. Un dia li va dir a la seva mare que ell volia anar a la botiga a comprar. Volia anar a la botiga del senyor Josepet a comprar per poder ajudar la mare, que necessitava una cosa que es diu safrà per fer l'arròs. La mare no volia perquè pensava que li volia passar alguna cosa en Patufet tot sol pel carrer. Però ell tant i tant va insistir que al final la seva mare li va dir: mira, sí, Patufet, saps què? Va, té aquesta monedeta i te'n vas a casa del senyor Josepet i em portes una passateta de safrà. Però vigila molt pel carrer, eh? Que ningú t'aixafi, Patufet. No pateixis, mare, no pateixis, que ja veuràs que no m'aixafarà ningú. I en Patufet va agafar aquella moneda que li va donar la seva mare i se'n va anar pel carrer tot cantant una cançó perquè la gent que passava per allà no l'aixafessin. I cantava: patim, patam, patum, homes i dones del Cabret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. I així, camina que caminaràs, en Patufet va arribar a la botiga del senyor Josepet. Primer, el senyor Josepet es va espantar molt. Es pensava que era una moneda que caminava tota sola. Que no, senyor Josepet, que sóc jo, en Patufet, que he vingut de part de la meva mare a comprar una paperina de safrà i aquí porto el centimet per pagar-li. I el senyor Josepet li va donar la paperina. I així en Patufet va sortir tot carregat de la botiga del senyor Josepet amb la seva paperina de safrà i que sabeu què cantava pel carrer? Doncs sí, cantava: patim, patam, patum, homes i dones del Cabret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Quan va arribar a casa, el Patufet es va trobar la seva mare tota amoïnada. Què et passa, mare? Com és que fas aquesta cara? Ai, fill meu, estic ben amoïnada. Mira, el teu pare se n'ha anat a treballar al tros. El tros és un lloc com l'hort que tenim al Saltiró, que s'hi planten verdures, i allà treballava, era pagès el pare d'en Patufet. El teu pare se n'ha anat a dinar al tros i s'ha deixat el dinar. S'havia deixat el dinar. Però no era un tàper on el pare del Patufet duia el dinar. No, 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 no. Era una cistella. Mare, no t'amoïnis, dona'm la cistella del dinar del pare, que jo li portaré. No, home, no, Patufet, això sí que no veus que la cistella és molt gran i tu ets molt petit. No pateixis, mare, que no ho he fet bé, el d'anar al cas del senyor Josepet. Doncs això també ho sabré fer. Va, vinga, mare, sí, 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 dona'm la cistella. Era pesat aquest Patufet, eh? Al final la seva mare li va donar la cistella i el Patufet, altre cop ben carregat, ja el teniu caminet allà amb la cistella del menjar del pare i anava cantant: patim, patam, patum, homes i dones del Cabret, patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Amb aquestes, per això, que li va passar una cosa que el Patufet no s'ho esperava. Mireu,
De sobte, va començar a caure una gota. Després dues, tres gotes, quatre gotes, cinc gotes, i es va posar a ploure molt, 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 plovia molt, i el Patufet deia, ai, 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 què faré, que m'estic mullant, què faig, què faig, què faig? Aleshores, al costat del camí va veure una col verda gran i va dir, jo m'amago a sota la col, m'amago sota la col, i allà es va quedar el Patufet, allà es va quedar mentre anava caient l'aigua, i es anava sentint com plovia, es anava sentint com plovia, i el Patufet allà estava una mica avorrit, i sense adonar-se'n es va quedar ben adormit. I amb aquestes, que mentre anava plorent, pel final del camí, mireu què, mireu on veia allà baix que venia, va venir un bou. Quina gana que tinc! Oh, quina col més verda! I sabeu què va fer el bou? Va obrir una boca i patapam! Es va menjar d'una queixalada la col i el Patufet a sota de la col. I cap a la panxa del bou la col i el Patufet, i el pare vinga a esperar el Patufet allà al tros, i el Patufet que no venia, i el pare que va anar cap a casa, i va trobar la mare. Però dona, que no m'has portat el dinar. Ai no, que no ha vingut en Patufet a portar-te el cistell. No, no ha vingut pas. Pobre pare i pobra mare, vinga a buscar el Patufet per tot arreu. El cridaven, Patufet, on ets? Patufet, on ets? I al final, allà baix de tot van veure un ramat de bous que estaven pasturant. I de dintre els bous se sentia una veu que deia, a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Ui, ui, pare, pare, escolta, em sembla que sento una veueta. Aviam, aviam, deixa'm sentir. A la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Sí, sí, és en Patufet, on ets, Patufet? Aquí, ja us ho dic, on sóc, a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Ai, com ho farem per treure't de dintre? Quan el bou farà un pet, sortirà en Patufet. El que heu de fer és donar-li força menjar, i el pare i la mare els tens carregats d'herba, vinga a donar-li menjar al bou, vinga a donar-li menjar al bou, i el bou cada vegada tenia la panxa més gran i més gran i més gran, fins que al final va fer... Va fer un gran pet, i de dintre la panxa del bou va sortir ben eixerit com sempre, en Patufet, que es va trobar amb el seu pare i la seva mare, i es van abraçar, i se'n van anar tots contents cap a casa. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Espero que us hagi agradat molt.